Hola classe, comencem un nou tema de socials que es titula De l'absolutisme al liberalisme. Anem a veure com se va canviar d'una forma de govern anomenada l'absolutisme, que ja ens ha de sonar d'algo, com passem d'ahir a una altra forma de govern que s'anomena liberalisme. Ja hem vist un parell de vídeos de resum o que ens situen un poc en el moment de la història en el que estem, però anem a recordar-ho de totes maneres una altra vegada en el començament d'aquest vídeo. Molt bé. He posat aquest esquema, sí que és veritat que està en castellà, però bueno, dona igual, me sembla que està molt complet i per això l'he col·locat. Anem a veure, a recordar, no tota la història evidentment, però sí un poc la situació en la que ens trobem. Així tenim tots els reis que han governat al llarg de l'edat moderna. El vídeo justet en concret del que anem a parlar avui ja no és edat moderna, és l'edat contemporània. Anem a canviar d'una edat a una altra. De la mateixa manera que vàrem acabar amb l'edat mitjana i passarem a l'edat moderna. Això ja ho vaig contar. Hi ha fets en la història que són tan importants que se situen els utilitzem per a saber quan comença una època i quan acaba i comença una següent. Algú recorda quin fet històric va fer que canviàrem de l'edat mitjana a l'edat moderna? Ara estem, com dic, en l'edat moderna. En roig tenim els segles que ocupa l'edat moderna, en verd els reis que varen regnar i els fets més importants que els van ocórrer a cada un d'estos reis. Així ens anem situant. Finals del segle XV estaven regnant els reis catòlics, Ferran i Isabel, i el més important que va ocórrer, evidentment, varen ser la unió de Castella i Aragó, el descobriment d'Amèrica, que va ser, si recordeu, financiat per reis catòlics, i la conquesta del regne de Granada, que fins a aquest moment havia sigut territori musulmà, l'últim territori musulmà que quedava a la península. Passem ara al segle XVI i comencen a regnar Carles I i Felip II. Així comença a regnar la casa dels Àustries. Durant el segle XVI i XVII governa la casa dels Àustries, primer amb Carles I i Felip II, que viuen una època d'esplendor per al nostre país. Fixeu-vos baix, Espanya fou la nació més poderosa en Europa. Recordeu que teníem territoris al llarg de tota Europa que estaven baix del domini de la corona, junt amb tota la zona d'Amèrica, que també estava baix el domini espanyol. Per tant, el territori hispànic era molt extens i teníem una època estupendíssima. Tant Carles I com Felip II varen lluitar contra els protestants. Estava la figura de Martin Luther King, que era un frare que va pensar en unes reformes per a l'Església Catòlica perquè no estava d'acord. Molt bé, doncs varen lluitar contra els protestants i varen crear l'Armada Invencible. Recordeu, era una flota de vaixells que va ser molt poderosa, va ser invencible fins que un dia, o una nit, millor dit, deixa de ser-ho. Va ser una nit, en una batalla, prop de les costes d'Anglaterra, on hi havia molt mal oratge i l'Armada Invencible deixa de ser invencible. I a partir d'aquest moment comença la decadència per al regne espanyol. En el segle XVII, els àustries Felip III, Felip IV i Carles II viuen una època de decadència per diversos motius. Primer, or i plata que se van acabant d'Amèrica
i que no han sabut o volgut administrar i s'acaben. N'hi ha un descens de la població perquè la població passa fam, n'hi ha moltes epidèmies, n'hi ha molta pobresa i, a més, envien a molta gent a lluitar en les diferents batalles que tenen al llarg de tota Europa, perquè com estem perdent els territoris, hem de lluitar per tal de defensar-los, o això és el que pensaven els reis, que havien de lluitar per defensar els seus territoris, i envien a població i a població i a població a lluitar. Qui acaba morint. Recordeu que havien de donar, clar, tota aquesta població que s'envia, els has de vestir, els has de donar de menjar, els has de transportar, i tot això són encara més diners que necessites d'uns diners que no hi ha. També tenim l'expulsió dels moriscos de la península, que això també ens afecta molt econòmicament, perquè ells eren la base de l'economia, eren els artesans, eren agricultors, eren els que comerciaven i, clar, si se'n van de la península i deixen de fer-ho i ningú ho fa, doncs ahí tenim un problema amb l'economia i amb la població que pateix fam. I acabem perdent al final tots els territoris europeus que en un principi del segle XVI posseïem. I ja per últim se n'anem al segle XVII, on canviem de la casa dels Àustries, ara comença a regnar la casa dels Borbons. El primer que ve a regnar és Felip V, que eixe sí que el conegam, i alguns fets que ocorren d'eixa època també els conegam. Conegam la guerra de successió, que ara parlarem. La il·lustració la vaig a contar ara, i la resta de cosetes també les anirem contant poquet a poquet. Així tenim tots els de la casa dels Àustries. Els dos primers són l'època d'esplendor, els tres últims l'època de decadència. Ara que tenim així les fotos davant, algú recorda què els passava, quina era aquesta malaltia genètica que anaven passant-se els Àustries els uns als altres? No me digueu el nom, evidentment, però conteu-me què és el que els passava. Molt bé, i estem així. Este és el final de la part d'història que havíem vist, la part en la que entra Felip V i la casa dels Borbons a regnar. Si recordeu, l'últim Àustria, l'últim de la casa dels Àustries que havia regnat era Carles II, que mor sense descendència. I ell proposa que siga Felip d'Anjou, de la casa dels Borbons, el següent en regnar. Però en aquest moment apareix Carles d'Àustria, que diu que ell també té dret a regnar perquè ve de la casa dels Àustries i li toca per herència. Aleshores, la península se queda dividida en dos, per dir-ho així. Castella, així el tenim, apoya a Felip d'Anjou, Castella i França, clar, perquè Felip d'Anjou era Borbó i la casa dels Borbons ve de França, aleshores a França li interessava. I la corona d'Aragó, junt amb Àustria i altres països europeus, apoyen a Carles d'Àustria. Com que no s'aclareixen qui dels dos ha de regnar, entrem en la guerra de successió, que acaba amb el Tractat d'Utrecht, on guanya Felip V i a partir d'aquest moment se considera, és el rei d'Espanya, Felip V. Felip V és el que comença fent l'absolutisme, que ara després parlarem. I m'agradaria que llegirem este trosset d'ací, perquè l'altra vegada no vos ho vaig contar i crec que és important. Felip V una vegada va pujar i va ser rei. Com haveu vist, ell era recolzat per Castella, però no per la corona d'Aragó. Sense voler, a mi també me passa de vegades, quan pensem en la corona d'Aragó, a lo millor mos ve només al cap Aragó, la província d'Aragó. I no, penseu que la corona d'Aragó
era tota la part de l'est de la península. Catalunya, la Comunitat Valenciana, Balears, part d'Andalusia, tot això era Corona d'Aragó. Quan Felip V és rei, castiga d'una manera un poc dura, la veritat, a tots aquests regnes que formaven part de la Corona d'Aragó. I en concret agafa unes mesures un poc dures i fortes contra Xàtiva i contra el regne de València. Alguna de les coses ho anem a llegir tranquil·lament en ampliació, si no això se mos farà massa llarg, però una de les coses que va fer és que va suprimir, allà ho teniu, va suprimir el sistema polític, va suprimir les lleis que eren pròpies de la Corona d'Aragó, les institucions que eren pròpies de la Corona d'Aragó, perquè si recordem, quan Jaume I va entrar en València, ell va fer els furs. Els furs eren unes lleis que se feien servir en tot el regne de València. La Corona d'Aragó ens deixava, per dir-ho així, que el regne de València tinguérem les nostres pròpies lleis, igual que teníem la nostra pròpia llengua, el valencià. La Corona d'Aragó va decidir recolzar a Carles d'Àustria perquè ell va prometre que si pujava al tro, que si ell era el rei d'Espanya, ens deixaria seguir tenint aquestes institucions, aquestes lleis, la nostra llengua, i per això, varen recolzar a Carles d'Àustria. Què va passar? Que quan ell va perdre i va guanyar Felip ens va castigar i ens va prohibir tindre aquestes lleis, ens va prohibir tindre les nostres pròpies institucions, va prohibir fins i tot parlar el valencià. Però no vaig estendre més, si no anem al nostre tema. Altra cosa que va fer, com he dit, és començar amb l'absolutisme, que és la part que ens interessa. Així tenim una línia del temps que ara després tornaré. Anem a veure les característiques de l'absolutisme, encara que en principi ja se les sabem. Així tenim una imatge de Felip V i les característiques de l'absolutisme, si les recordem, era que el rei era un representant de Déu i per això ell tenia tot el poder, perquè Déu li l'havia donat a ell. Se concentrava tot el poder en el rei. El poder legislatiu, ell elaborava les lleis, el poder executiu, ell governa i la resta de la població no té cap dret, ni pot opinar, ni pot exigir res, i el poder judicial, ell fa complir les lleis i les executa, i si tu no complixes les lleis, doncs hauràs d'assumir les conseqüències. I ell també controlava l'exèrcit i l'administració, és a dir, els diners. Doncs nosaltres seguim la història a partir d'ací. Tornem a l'eix cronològic, així tenim a Felip V, que ve de dalt, després de regnar Carles II, passem a Felip V, i nosaltres en aquest tema anem a parlar de Felip V una miqueta, de Ferran VII i d'Isabel II. Són els tres que anem a anomenar. Molt bé. Doncs anem així. Com ja he dit abans, a l'edat moderna s'havia imposat a Europa la monarquia absoluta, que era una forma de govern en la que el rei concentrava tot el poder. La societat estava dividida en dos classes socials, en dos estaments. D'un costat tenim la noblesa i el clero i d'un altre els burguesos i els llauradors. La noblesa i el clero tenen tot el suport del rei. Són els que apoyen i recolzen tot el que diu el rei i tot el que fa el rei els sembla meravellós. Però per què? Perquè ells tenen tots els privilegis
que se pot tindre. Ells són els propietaris de la terra, no paguen cap impost i totes les lleis que se fan defensen sempre els seus interessos. En canvi, la majoria de la població, que són els burguesos i els llauradors, paguen impostos i no tenen cap dret. Davant d'aquesta situació, i al llarg del segle XVII, varen sorgir una sèrie d'idees que defensen la necessitat de posar fi a les desigualtats, perquè no pot ser que una classe social tinga tants privilegis i una altra no en tinga cap. Defensen també llevar els privilegis d'una part de la societat. També defensen el dret de la població a triar els seus governants, això és important, fins ara no s'havia vist, i totes aquestes idees van influir molt en la burguesia, que eren els candidats ideals perquè tenien riquesa per a poder manejar les coses i educació, però no tenien cap dret. Aleshores, diguem que se varen juntar els burguesos, més els llauradors, els artesans, els treballadors, que varen defensar totes aquestes idees i se varen organitzar per acabar amb l'absolutisme. Totes aquestes idees s'anomenen la Il·lustració. Val? Doncs, com he dit, les idees de la Il·lustració varen influir molt en la burguesia i per això se varen juntar amb els llauradors per a organitzar-se i acabar amb l'absolutisme d'alguna manera. Per això en França es va produir una revolució que posa fi a la monarquia absoluta. Se li anomena la Revolució Francesa i va ocórrer en el 1789. Este fet, la Revolució Francesa, fa que canviem de l'edat moderna a l'edat contemporània. S'acaba, per tant, la monarquia absoluta i comença una nova forma de governar que està basada en les idees de la Il·lustració i que s'anomena, que no ho he posat en cap lloc, s'anomena liberalisme. El liberalisme està basat en la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, un document on parla dels drets que tenen les persones, perquè totes les persones són iguals. També està basada en el respecte a la Constitució. Tot el món ha de respectar la Constitució, dona igual que sigues el rei, un llaurador, un burguès, un cura, tots. També defensa i està basada en el dret al vot, la capacitat que puguen tindre les persones en triar els seus governants i la divisió de poders. Ja no anem a deixar que una sola figura tinga tot el poder, com abans en l'absolutisme, que el rei ho feia tot. Doncs no, anem a dividir els poders. Aquesta forma de pensar s'estén per Europa al llarg del segle XIX. Com és aquesta nova forma de pensar? Com és el liberalisme? Ho anem a llegir-ho. Els principis bàsics els tenim ací. Llibertat. Tots els éssers humans tenen dret a la llibertat, a poder triar, a ser lliures per a decidir. Un altre principi és el de la igualtat. Tots els éssers humans són iguals davant la llei. Iguals davant la llei. I tenen els mateixos drets. La Constitució. El liberalisme pensa que ha d'haver una llei fonamental que indique quins són els límits del poder i que garantisca els drets i les llibertats. És a dir, algú que diga fins a on una persona pot arribar, jo soc lliure de fer el que vulgui sempre i quan no moleste el que tinc al costat, evidentment. Doncs això ha d'estar escrit en algun lloc, és una llei i se li anomena Constitució. Un altre principi bàsic és el de la sobirania nacional.
És a dir, que els ciutadans tenen dret d'elegir els seus governants, és a dir, votant en unes eleccions. Ara el poder prové del poble, ja no és Déu el que ens dona el poder. Se suposa que nosaltres triem els nostres representats mitjançant el vot. I per últim, i també molt important, la divisió de poders. N'hi ha 3 poders: el legislatiu, l'executiu i el judicial. Fer les lleis, executar-les i fer que se complisquen. Doncs aquests 3 poders han d'estar separats i no poden ser una mateixa persona el que s'encarregui de tot o una mateixa institució. Així tenim un esquema de com és el funcionament del sistema liberal. Dalt del tot tenim els 2 documents que se varen redactar per assegurar tot això del que estem parlant, que són la Constitució i la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà, i la divisió de poders, que són les 3 en el que està basat el liberalisme. Per una banda, les lleis que defensen que tot el món en principi és igual, i la divisió de poders per a que no caiga tot en la mateixa persona. Així tenim els 3 poders: poder executiu, governa i executa les lleis; poder legislatiu és el que elabora les lleis; i el poder judicial el que les fa complir. I tenim els 3 estaments en què s'organitzava el sistema liberal per tal de que no recaiguera tot en la mateixa persona. Del poder executiu s'encarregava el rei, que és un càrrec hereditari i nomena al govern una sèrie de persones que s'encarregaran després de governar el país. El poder legislatiu, fer les lleis, s'encarrega el Parlament controla el que fa el govern i proposa qui va a encarregar-se del poder judicial. El poder judicial, que és fer complir les lleis i castigar i sancionar aquelles persones que no ho facin, ho fa un alt tribunal que controla altres tribunals més xicotets, per dir-ho així, i que són els que s'encarreguen de fer complir les lleis i sancionar a qui corresponga. A partir d'aquest moment trobem que la ciutadania tenim ciutadans actius que poden triar els seus votants, encara que sí que és veritat que en aquella època només voten els homes, que tinguen un determinat nivell de riquesa, és a dir, ni tots els homes votaven. I per tant les persones ja no són súbdites d'un rei que no poden expressar les seves opinions i que estan sotmesos al que el monarca vulga, sinó que passen a ser ciutadans que tenen drets i que poden exigir una sèrie de llibertats que abans no tenien. Val? Fins ací.